Comencem amb aquest vídeo la tercera part de la conferència en la que parlarem de la causa de les extincions i donaré alguns exemples. El que ara no trobem algunes de les espècies que he anat esmentant pot tenir tres causes. Podem recordar causes extraterrestres com la caiguda de meteòrits. Altres són causes terrestres que poden ser abiòtiques, canvis en el clima, canvi en l'estructura de la Terra, i finalment poden haver-hi canvis biòtics. Hem de pensar que existeixen diferents processos. Un seria l'evolució, altres serien els canvis climàtics, l'aïllament biològic, la competència per nínxols ecològics. Finalment hi ha una causa que s'ha posat recentment de moda, que són les pandèmies, i que també s'ha atribuït com una de les qüestions o causes que ha pogut acabar amb algunes espècies. L'acció humana no pot tampoc descartar-se en absolut com una de les causes principals de l'extinció recent de les espècies animals. Si repassem la llista d'aquestes espècies que hem vist, veurem que hi ha algunes que podrien haver perdurat fins als nostres dies. Algun tipus de rinoceront, els hipopòtams, les daines, els elefants, els lleons i els ossos de cavernes, les hienes. També podríem trobar en aquesta llista d'animals que podrien haver sobreviscut les panteres o lleopards, els gossos salvatges, els cavalls salvatges, els toros salvatges, els burros salvatges, cérvols gegants o antilops, saiga i fins i tot el mamut. Altres espècies que han conviscut amb els humans i que ara no podem trobar perquè probablement han migrat a causa del canvi climàtic són el salmó, el cid àrtic, el tuc blanc, el bou mesquer, els rens, el súslic europeu, el tapó de la tundra, la mostela armínia o la marta. Hi ha algunes espècies de mamífers que hauríem de trobar aquí, però que s'han extingit en època relativament recent. Així tenim la foca monja del Mediterrani, el castor, el porc espí, la cabra pirenaica, el cabirol, l'isard, el cérvol, el linx, el llop, el gat fer, l'ós bru o el dofí comú de musell curt. Totes aquestes espècies les podríem trobar si no hagués estat per una extinció recent de caràcter antròpic. Ens queda una llista molt més curta d'animals que podríem trobar encara o que podem trobar encara a l'Empordà. El conill, la guineu, la feixina, la mostela, la tortuga de terra, el turó, el teixó, el liró gris o la rateta sallarda. Com veieu, són totes unes espècies de tamany petit i han desaparegut pràcticament tots els mamífers de tamany més gran. Veurem ara alguns exemples d'aquestes diferents causes d'extinció possible. La primera seria l'extinció per competència entre diferents espècies. La hiena gegant de cara curta s'extingeix probablement per l'arribada de la hiena tacada de l'Àfrica fa 900.000 anys, que era un carronyaire i caçador molt més efectiu. El jaguar fòssil també s'extingeix probablement per la competència amb els lleons i amb els lleopards que arriben fa 800.000 anys. El tigre de dents de sabre, que aquí també s'extingeix fa més de 500.000 anys, en canvi és una espècie que probablement en algunes zones del nord de Sibèria sobreviu fins a fa 30.000 anys. No hi ha cap raó clara que pugui explicar per què s'han extingit els grans carnívors de la segona part del quaternari. La hiena tacada era un animal molt abundant, era una espècie caçadora i carronyaire molt potent. Probablement una de les causes de la seva extinció va ser la competència amb la forma humana neandertal que depreda
fonamentalment, sobretot en la seva última període, els mateixos animals que la hiena podia menjar. La hiena tacada és el primer gran carnívor que arriba a desaparèixer, el següent és l'ós de cavernes. Aquest desapareix molt ràpidament, fa aproximadament 30.000 anys, encara que en algunes zones, per exemple a Galícia, pugui haver sobreviscut alguns mil·lennis més. Realment sembla que una de les causes fonamentals de la seva extinció va ser un canvi en l'organització estratègica dels grups humans, que van començar a ocupar d'una manera més continuada les coves on hivernava. També podia haver estat víctima indirecta dels humans en el sentit que els lleons de cavernes, els lleopards i fins i tot les hienes, en trobar-se en gran competència amb la gent caçadora humana, haguessin començat a atacar i a depredar els ossos i les cries dels ossos que hivernaven a les coves. El lleó de cavernes, a banda de competir amb els humans en la cacera de rens, de bisons, de cavalls, inclús de cries d'elefants i de rinoceronts, molt probablement va ser directa o indirectament també víctima de la pròpia acció humana. Aquest animal perdura fins al màxim glaciar en la nostra zona. El fet que no hagi sobreviscut encara és més significatiu perquè el lleó nord-africà en l'Holocè s'estén per tots els Balcans fins a època històrica. Els grans herbívors també devien ser víctimes de l'acció humana, que va ser una de les causes principals de la seva extinció. El rinoceront llanut desapareix aquí en la nostra zona abans del màxim glaciar, és a dir, no hi ha cap raó per la qual s'hagués d'extingir durant l'últim període glaciar, perquè a més perdura a Sibèria fins molt més tard, fins i tot probablement fins fa 11.000 anys. El mateix passa amb el mamut que aquí s'extingeix abans del 15.000, perdura en la zona de l'orient de Sibèria fins i tot fins als 4.000 anys, és a dir, el mamut arriba a ser contemporani de les piràmides d'Egipte. Realment, la mona de Gibraltar és poder un exemple bastant clar de ser una de les víctimes d'aquesta depredació humana. No hi ha cap raó per la qual s'hagi extingit fa 120.000 anys, una raó que no pot ser climàtica. La conclusió que podríem treure és que els animals de reproducció més lenta, és a dir, els animals més grans, són els primers en desaparèixer i, en canvi, els animals que es reprodueixen més ràpidament perduren i perduren amb més facilitat fins als nostres dies. Tampoc podem oblidar, i caldria tenir molt en compte, que els humans hem sigut una de les causes de l'extinció més important en els últims mil·lennis. Espero que aquesta xerrada els hagi interessat i moltes gràcies per la seva atenció.